estructurada, és estable. En canvi, una poesia és abstracta i és inestructurada. I cada persona la pot interpretar com vulgui. És a dir, l'artista que la fa li posa el seu esperit i cadascú interpreta com vulgui. És allò que també deien de la fe abans. Que la fe cadascú la pot interpretar com vulgui. No? És a dir, és des d'ell que ha d'interpretar la fe. És a dir, el que et dona la poesia és una cosa equívoca. El que et dona la ciència és una cosa unívoca. Dos i dos són quatre, això no discuteix ningú. I una poesia es pot discutir totalment. I no hi ha cap dogma que pugui dir aquesta poesia s'ha de fer així. Però els grecs veien l'aritmètica i la geometria molt diferent que com ho veuen ara els moderns científics. Començàvem a separar cap aquí, començàvem a separar cap aquí. El Pitàgores té, en el seu tractat de números, té números espirituals i números materials. Tots abstractes, eh? Per això el que vull dir-te, el que estava insistint és que tot era abstracte. Tu vas a Cuba, i a Cuba, com que fan la loteria cada dia, és molt popular la loteria. I els números, aquí també es fa una mica això, i els números no se'ls mira quantitativament, sinó qualitativament. I del 22 en diuen els dos petitos, i del no sé quantos en diuen no sé què, i li és igual estar que el 22 estigui després del 43 que d'abans, perquè és un número diferent de l'altre. Perquè per la loteria és exactament que sigui més gran o més petit, no hi ha ordre. Entens? L'ordre, els elements d'ordre són quantitatius. I llavors allà no hi ha ordre, és una relació qualitativa dels números. I el Pitàgores també, el Pitàgores té trossos dels seus escrits en què parla com el teorema de Pitàgores, amb unes relacions quantitatives rigoroses. I hi ha trossos que parla de poesia de números. Fan poesia amb els números. I llavors doncs és un altre joc. I un joc que també és lliure, lliure. Per exemple, quan tu doncs fas un test amb una persona psicològica, el test és una abstracció de la psicologia de la persona, no? Però el test psicològic és rigorós. Més o menys rigorós. Llavors, en comptes del test, li fas el tarot. És el mateix, és també abstracte, però no és rigorós. Què expressa allò? O, segons els científics, res, allò no val un pito. I tant si val. Expressa la interacció entre l'esperit del que és analitzat i l'esperit de l'analitzador, que funciona de mèdium. I allò no és més que el disparador. Cop, també podríem dir igual de la ciència. Para pisa. Exacte. Molt bo. Un 10. Esclar, ajuda a discernir. Discerniment d'esperit. El tarot és el mèdium per discernir. Sí, sí. El mèdium. A mi la repugnància, la pregunta era per què la paraula esperits em sona malament, em xoca. O sigui, jo... Perquè estàs emprenyat per l'abús que hi ha hagut en la tradició cristiana. Però ara tu esborra una miqueta aquesta tradició i torna a la senzillesa de la Bíblia. I però aleshores parlaria d'esperit sempre. Deixa'm contestar-te amb això. Aquí, durant la tradició cristiana, s'ha fet una burla dels àngels, se'ls ha pintat amb unes aletes i baixaven del cel així amb els pastorets i els dimonis amb unes banyes i tot això, i això és un desastre. No? Però tu ara mira la innocència d'aquesta gent que no sabia de pastorets, encara no els feien els pastorets en aquell temps. I per tant no seria una materialització caricaturesca de l'esperit. Sinó que el que veien era que tu de repente estaves enrabiat. I ells en deien, t'ha entrat l'esperit de la ira. O de repente estaves feliç i deia que t'ha entrat l'esperit de la felicitat. Entens? I és evident que és diferent la ira de la felicitat. El que passa que tu, com que estàs a l'occidental, t'has acostumat a parlar amb dues paraules abstractes. I ells eren molt més concrets perquè ells creien, i amb raó, que l'esperit d'ira que tenies tu era concret. Perquè tu estaves posseït de la ira. No era cap abstracció, allò era una realitat total. Entens o no? I llavors era una cosa que li donaven una entitat, distingien d'uns esperits dels altres. M'entens la cosa o no? Però no els personificaven així, amb unes ales i amb unes banyes i això res. No ho veuràs la Bíblia, que surtin les banyes per enlloc, ni... Això és tot posterior, és una imagineria posterior, que ha fet degenerar i que tot fa ràbia per això. Llavors podríem dir emanacions del gran esperit, podríem dir... Però fixeu-vos que totes són paraules que se les hem d'imitar de la part estructural, entens o no? I s'han d'entendre, és a dir, allò que tu has captat també abans, oi, que de l'epístola dels Corintis, que els termes, les realitats espirituals necessiten termes espirituals. I llavors això necessitaria una iniciació, que jo en dic la cultura de l'esperit, i no la tenim.
I estem navegant usant paraules que venen de l'altra banda. Entens? Que són les mateixes paraules, eh? Podríem usar les mateixes, però amb un ús diferent que no estem acostumats. I no entrebancar-nos amb aquestes coses. Per exemple, al Buda se li costava un tio dir, escolta, existeix Déu o no existeix Déu? I li contestava, se'l mirava i li contestava, i per què pregunta això? I marxava. En solució, judici d'un occidental davant d'això, el Buda era ateu. I s'equivocava de ple. Perquè si hi ha hagut alguna persona que no és ateu en el món és Buda. Una altra vegada, el mateix Buda se li presentava una idea, escolta, m'existeix Déu o no existeix Déu? I ell contestava, mira, vine amb nosaltres, viu 3 mesos amb nosaltres, després tu mateix t'ho contestaràs. I tornaven a contestar. Entens? I llavors, un occidental, aquest tio no creu en Déu. Aquest tio no creu en Déu. I Buda era un tio que tenia èxtasis. El Nirvana és l'extremisme més gran que tenia. I dir que el Buda era teu és una borrada com una casa. Però dir que Buda creia en Déu Pare, Déu Fill, Déu Esperit Sant, Déu una, 3 persones d'una naturalesa, tot això tampoc. També una altra bestiesa. I hem d'aprendre, perdó, hem d'aprendre a no usar tant aquestes paraules tan estereotipades per coses de la matèria en coses de l'esperit. Nosaltres mateixos, si ens analitzem en concret el nostre interior, el concret no sensible, sinó el concret espiritual, allò que dèiem del groc, doncs suposo que tots descobrirem que hi ha molts esperits en nosaltres. Jo, per exemple, sento molt la presència de l'esperit del meu pare. I l'esperit del meu pare per mi té tota una coherència, és tota una manera de ser, i per tant li podria dir una personalitat. Tens com a caràcter, com a estil, no? I jo me n'adono quan estic tenint l'estil del meu pare. Quan jo actuo, dic, mira, això és del meu pare. Això és claríssim, és coherentíssim, tot allò. Quan aquí estem reunits i estem estudiant Jesús de Nazaret és perquè l'esperit de Jesús ens interessa. No? I ens posseeix, ens governa, i ens deixem governar per ell, i ens deixem posseir, som possessos d'aquest esperit. I oblideu-vos de dales i de banyes. Una mica, quan Fuente Ubijuna, quin és l'esperit de Fuente Ubijuna? Tots a la una, però no tots igual. Segur que els líders, en aquell moment, l'esperit dels líders, a dins de Ubijuna, són més que alguns altres, però que també hi són, perquè segueixen. Perquè són tots a la una. Sí. Però no per un igual. Sí, és dir, l'esperit col·lectiu és la integració de l'esperit. Perquè són molts. Esclar, hauríem de fer un curs sobre cultura de l'esperit, realment, de veritat. Sí, magnífic. Potser tu podies ensenyar més que jo. Però és així mateix. I després una altra cosa, per exemple, és el tema entre els esperits individuals i els col·lectius que tu parlaves ara i que abans has tret amb allò de Catalunya. Això, per exemple, en l'altre curset aquell que fèiem a la Plana, que l'última vegada vam fer a la Garriga, i que ens van tractar molt bé, per cert, doncs vam tractar el nivell col·lectiu, el nivell 2. Recordeu el nivell col·lectiu? I llavors doncs, ja vam aprofundir molt la formació dels esperits col·lectius. I l'esperit col·lectiu passa per una fase primera en què és un acostament d'esperits individuals. No? I aquest acostament es va ajuntant. Però arriba un moment que hi ha un salt qualitatiu, que no és només la integració dels esperits individuals, sinó que n'és un esperit nou, que és l'esperit col·lectiu. Nou, que és nou. I que no nega els individuals. Al revés, els fomenta, si és bon esperit. Si és mal esperit, els nega, els aplasta. Però aquest esperit està condemnat, a la llarga ell mateix s'ensorrarà. És a dir, quan l'esperit nou es fa a costa dels antics i en contra dels antics, l'esperit nou es desfà. Però la gent que és democràtica té tendència a dir que l'esperit nou no és res més que la suma dels antics. I és més que la suma dels antics. I a més, no hi és fins que ha nascut, eh? És a dir, que abans de néixer no hi és. Hi ha un acostament, hi ha una unió, hi ha una comunitat, hi ha tot el que vulguis. Però la diferència que hi ha, per exemple, jo em sento jo no sóc la suma de les meves cèl·lules. Les seves cèl·lules, cada una té la seva vida. I aquesta vida contribueix a la meva. Però jo ja sóc més que això. I quan apareix aquest individu col·lectiu, fixeu-vos que això és cultura d'esperit, eh? Doncs quan apareix aquest individu col·lectiu, si està ben fet, els esperits individuals que estan en aquest esperit col·lectiu són feliçíssims, però distingeixen el que és la seva participació en l'esperit col·lectiu de la seva individualitat. Dit d'una manera més materialista, que potser s'entendrà més bé, el nostre cervell, per exemple, doncs pot tenir una part individual i una part, que també és individual perquè està en mi, que soc individu, però que està plena de coses col·lectives. I aleshores no penso per mi, penso per tots.
Llavors, si tu també el tens, tu també el tens, tu també el tens, tu també el tens, es fa en un moment determinat, si estem prou afinats, és a dir, que cada un, la part col·lectiva, la tenim prou ben sintonitzada amb els altres, apareix de sobte, xac, una cosa, que ja tots pensem per tots. Això, per exemple, s'observa biològicament, claríssimament, amb un feix d'aquesta, amb una manada, com se diu, un estol, un eixam, d'estornells. Vosaltres heu vist els estornells volant junts? Sí. És una cosa per agenollar-se i vas a terra. El passa a Catalunya, eh? El passa a Catalunya, la gent es queda parada així, és que això passa cap a la tardor, cap al desembre, oi? A l'hora es queda parat. Tothom es queda parat així. I allò no t'hi explica, això és un miracle. I, per exemple, us explicava aquell, com se diu, aquell, el Rovirosa, alguns no sé si l'has anomenat. El Rovirosa és un... Sí, sí. El Rovirosa és el fundador de la Joac, de l'OAC, que era la Hermandat Obrera d'Acció Catòlica, penso que es deia. En aquest home, nova d'esperit, era una espècie d'apòstol, una espècie de profeta, no sé què. I va aixecar a tot l'estat espanyol una cosa de creació pròpia seva, que era molt paral·lela a una cosa que s'havia aixecat a Europa pel Kardec, Monsenyor Kardec, que era la Joc, és a dir, la Joventut Obrera Catòlica. No? Però aquí es va fer una creació pròpia d'aquí. I va tenir tant èxit, i ho va encertar tan bé, que a tot l'estat espanyol va sortir gent. Això va ser previ a les comissions obreres. Molts d'ells després van passar a comissions obreres. Però en el temps primer no tenien res de comunistes ni de res, eren cristians. I va tenir un èxit tan enorme que el Franco va dir a l'avisor de Barcelona que allà destorbava. I llavors el visor de Barcelona li va manar, per virtut d'obediència, que se n'anés a recloure a Montserrat i se n'anés a viure a Montserrat tancat allà com un monjo, perquè el van retirar de la circulació i va morir després amb un lleu a la baixada, li va acabar un tramvia, no sé què, va morir. Era de Catanyà? No. Era un celular? Era un celular, sí, un celular. Però era una personassa, que he parlat amb molts dels seus, molts. I ells m'explicaven a mi, diu que gent d'aquí a Catalunya decidia una cosa en una reunió i sense comunicar-se, notava que l'Extremadura decidia exactament el mateix. És a dir, que hi havia una espècie de sintonia de tota la germandat aquesta. Els camps morfis, sí. És una cosa que estava de moda, una cosa nova, de moderna, que se'n diuen els camps morfis d'un senyor que es diu Sheldrake, Sheldrake, i que està ara molt de moda. És molt important, és una cosa molt sèria, que si és veritat, que no falta saber-ho, doncs girarà de revés tot. Doncs... Els estornets encara es pot donar una explicació. Hi ha un fet que encara és molt sorprenent, eh? L'explicació és que tenen alguna ona que sincronitzen, com els avions que van així tots iguals, eh? Perquè s'estan avisant contínuament de les distàncies. Al sud d'Estats Units hi ha uns deserts, i a Mèxic, que hi ha unes cigarres que entre 2 anys i 17 anys, en un moment donat de la primavera, 4 o 5 dies, eh? Només, de cop i repent estan sota terra i tots, alhora, surten. Llavors estan uns dies cantant i fent el sexe, tornen a d'allò, bueno, ells es moren, però per què 2 anys i 17 anys? I per què uns aquests dies i, en canvi, molts no neixen? Perquè, o si no, tots naixerien alhora. Per què això? Coses tremíssimes. Però quilòmetres i quilòmetres, eh? Que no pots ni parlar del soroll. No ho hem entès gaire, però ens ho imaginem. No sé si us... Crec que no s'ha entès massa, què vol dir, perquè neixen, no sé què em volen dir, dels 2-7 anys, però més o menys. Bueno, hi ha unes cigarres que estan a sota terra, les larves. Ah, les larves. I en un moment donat surten. Neixen, diríem, adultes. Com les que salguen. Sí, sí, això mateix. Ah, sí, sí. Però no totes de cop, sinó que unes no neixen i unes altres neixen. Però totes neixen els mateixos dies, durant 2 dies o 3. I què dius de 2-7 anys? Per què unes neixen i per què unes altres no? Perquè totes durant aquell temps. Home, és que si neixessin totes encara tindria una mica d'explicació. Però què vol dir de 2-7 anys? Que unes larves amb 2 anys ja s'han fet i unes altres tarden 17 anys en fer-se. Ara ho vaig entendre jo. Llavors surten les que surten, les que saben que ja poden sortir, les que no saben que no poden sortir s'esperen. Però totes surten al mateix temps, durant 2-3 dies a la primavera. Perquè unes saben que han de sortir, unes que no han de sortir, totes s'avisen que han de sortir quan han de sortir. Sorprenent, eh? Sí, sí. Què volies dir, tu? Això, les camps, aquests marquits. Sí. Què era això? Però parteixen d'una espècie d'experiment que es va fer, que es veu que a Londres tenien unes ratetes,
I aleshores doncs, els entrenaven amb una cosa, amb un reflex condicionat d'aquestos, que s'ensenyen als animalets aquestos, no? A fer una cosa determinada, a base de repetir-les, associar-les una cosa, etc. I aprenen, un aprenentatge d'aquestos. Bueno. Llavors, això s'havia provat a altres llocs. Aleshores, doncs, una vegada, tardaven, per exemple, que sé jo, doncs, 3 mesos a aprendre-ho. Una vegada aquestes ho havien après, a Tòquio agafaven unes altres rates i els ensenyaven el mateix. I si aquestes ja ho havien après, aquelles en comptes de 3 mesos tardaven 1 mes i mig a aprendre-ho. I si aquestes no ho havien après, aquelles tardaven 3 mesos a aprendre-ho. I quan aquelles havien 3 mesos a aprendre, una altra d'Alaska tardaven 1 mes i mig. És a dir, que el fet de que unes ho haguessin après en un lloc servia perquè totes aprenguessin més de pressa. El fet del desvetllament en un lloc, hi ha una irradiació. Hi ha una irradiació que fa que als altres llocs les coses vagin més accelerades. I ell, llavors, ell ho estudia molt això, ho treballa molt, i diu que val a tots els nivells, és a dir, des dels electrons fins a dalt de tot. I, per exemple, doncs, si aquí, per exemple, va a Anglaterra un senyor Newton, doncs descobreix el càlcul integral, immediatament altres llocs descobreix el mateix ràpidament. I, en canvi, han passat milions d'anys que sense que es descobreix. És a dir, que hi ha una ressonància. També diu que, o sigui, tot el que pertany a la memòria, pertany no a la memòria individual, sinó a la memòria de l'espècie. Que qualsevol cosa que s'ha de dir, encara que tingui inconscient, en un moment determinat, pot prendre... Sí. O sigui, no, el Jung ja ho deia, això, una miqueta. El Jung ja deia que sí, tot l'inconscient individual era un inconscient col·lectiu. Comunicava exacte, amb l'inconscient col·lectiu. És a dir, que no hi ha res que es creï de nou, sinó que d'alguna manera sempre hi ha una repetició d'alguna cosa que ja va ser. És a dir, que tots aquests... Això diu Salomó, en el llibre de l'Eclesiàstic. Nil nou sub soli. No hi ha res nou sub el sol. Tot nou aprenentatge es basa en una cosa que de fet ja hi és. Bueno, aquí hi ha un acumulador col·lectiu de memòries, de formes... L'única cosa que no pot explicar aquesta teoria de camps mòrfics són els canvis. Perquè totes les formes estan organitzades en patrons que ja han estat... Sí, el que passa és que això que dius tu és la interpretació dura. Entens? No, llavors, al ser dura... No, no, però és que també he llegit l'altre. Tu has llegit un i he llegit l'altre. Això n'hi ha 2 llibres. Es diu Robert... No, Rupert. Rupert... Sheldrake. Sheldrake, S-H, Sheldrake. I a nivell de biologia es va... És un tio, és un tio científic, és un científic. Una cosa que diu, que ho heu una miqueta discrepat d'això que dius tu, però que també és molt interessant, és que ell diu que les transmissions només es fan si el receptor i l'emissor tenen estructures semblants, perquè si no, no el rep. Hi ha ressonància. Ressonància, però ell no exigeix que siguin iguals, llavors sí que seria això que diu ella, que no hi ha manera d'innovar, sinó que ja permet un petit moviment, és a dir, que aquest no sigui exactament igual, i llavors es millora el rebre això. Rebre aquesta altra cosa. I llavors això pot ressonar amb una altra que també és diferent i canvia. I una altra, i a més com que els que reben poden ser diferents, però no massa, doncs els resultats en cada un és diferent, llavors hi ha innovació, hi ha possibilitat d'innovació. Però una innovació molt controlada, és a dir, va dintre d'unes vies, perquè tenen d'haver unes semblances. Una miqueta el que passa també amb el creuament. Es pot creuar un cavall amb una gallina. Són massa diferents. Ara llavors la transmissió del pensament, això de la ressonància... Total. No, perquè el que sap transmetre ho domina tant que... És que d'alguna manera és la cosa... Ho transmet. No, ho adivina de diferents... No veig la dificultat, no entenc què vols dir. Que sembla que només siguin persones concretes que hi pugui haver aquesta transmissió. No, tots els que són semblants ho reben. La transmissió... Totes les rates del món... Però el que diu que té transmissió de pensament encerta de molta gent. I això també... És igual. La relació a tots els nivells individual, col·lectiu, cosmic, transcendent, hi ha nivells en dues direccions i en moltes direccions. Sí. Hi ha una transparència, hi ha tot un pas d'un cantó... I això lliga amb aquest famós experiment de l'Einstein Podolsky-Rosen, que diu que tots els fenòmens locals tenen connexions translocals. És a dir, que tota acció entre dues coses molt separades localment es comuniquen per la meta història, diguem-ne, per fora. Per un altre lloc. I això ho diuen els físics més avançats i més rigorosos de la física. Vull dir que està canviant molt les coses ara. És a dir, estem en un món que canvia molt totes les coses. Tot aquest tema de la matèria i l'esperit és molt diferent d'abans. Molt diferent. A mi em sembla que sigui diferent ara perquè la transmissió de pensament, a mi em sembla que la transmissió simplement és molt vasta. És una transmissió de les electromagnètiques que produeix com les transmissions. Està comprovat que no.
No s'ha comprovat ni una sola ona electromagnètica entre dos, una edició de telepatia, per exemple. Ah, no? De cap manera. I s'ha estudiat a fons, s'ha estudiat a fons, això, Jo, a Rússia, sobretot, sí, estudia sí. Molt. Sí, sí. Jo he interpretat que les ballenes, sí. No arriba l'ona tan de pressa com quan la ballena es posa a plorar abans de que l'ona pugui arribar, Era el que anava, i aleshores no seria... Però tu parles d'ones sonores, tu parles d'ones sonores. I et parla d'ones electromagnètiques amb bastant més de pressa. Maten a la ballena filla i la ballena mare es posa a plorar abans de que les ones puguin arribar. Les ones electromagnètiques o les ones sonores? És que les ones sonores van a 300 metres per segon, i les ones electromagnètiques van a 300.000 quilòmetres per segon. I suposo que entre la balena i el fill, és a dir, no hi ha temps de veure la diferència si és per ones electromagnètiques. El problema és que no s'han detectat les ones electromagnètiques, i s'han fet experiments en què era impossible les ones electromagnètiques, per exemple... Per la rapidesa. No, per la rapidesa, sinó perquè hi ha unes pantalles que no passaven les ones electromagnètiques. I a pesar de tot hi ha hagut telepatia. És que aleshores si jo anava... Ara parlen d'ones negres. Hi ha unes zones d'onda ultra curta que es veu que travessen a la Terra directes, I això el que passa que no se sap per què s'ha tret als americans. Però jo penso que s'ha treballat al revés, però vaja, és a dir, són els neutrins els que travessen així. Però les zones d'onda curta es queden parades totes a dalt. Però que es comuniquen directament i super de pressa, Però vull dir, aquestes zones no són detectables per aparells. Sí. És com una ràdio d'unes zones diferents. Doncs els d'això, les telepaties, no hi ha hagut cap aparell que detectés cap ona. Aquest és el problema de la telepatia. Aleshores, jo no m'ho sé. A veure, que heu dit dues coses diferents? No, que deu funcionar a nivell de partícula molt més fina. Segurament, sí, sí. Més subtil. I aleshores, jo no m'ho això, o sigui, continuo el començament de l'esperit. Perquè d'alguna manera, per exemple, el grup de persones que estem aquí, d'alguna manera, emetem... Tu ja reies abans que parléssim, Ja se't veia feliç abans, Va, digues. Però, a part d'això, continuant amb el que tu deies, hi ha una comunicació, quan hi ha diverses persones parlant d'un tema, sobretot si són temes que ens enganxen una miqueta amb aquest, que no són ones electromagnètiques ni res, sinó que dius molt més subtils, que es comuniquen i que ressonen entre nosaltres, entre alguns de nosaltres. O entre els que estem presents, que d'alguna manera ho sentim, que és el que deies, i que distingim entre l'individu i una persona nova que es fa de tots nosaltres, que és superior a la suma de les nostres individualitats. Encara que hi hagi una individualitat que sàpiga molt i unes altres que sàpiga menys... De segons què? Bueno, és igual, però vull dir, no es tracta d'això. En el moment en què es comuniquen les coses, la persona és única, i és superior al que tu saps o a la suma dels que sabem tots nosaltres. Aleshores, i això és el que identifico una miqueta amb l'esperit, no sé si seria l'esperit d'aquesta reunió, potser l'esperit de Catalunya, i a mi m'aclareix el que deies, és que l'esperit no són aquests àngels ni aquests dimonis, però jo aleshores interpreto que aquest nostre esperit únic, o aquesta persona nova que fem en aquest moment entre tots plegats, és una part, esclar, potser aquí vindria el meu panteisme, és una part del tot, de l'energia total, de la qual que tot ell està dintre de nosaltres, i que al moment que ens posem en comunicació, vibra. Una de les parts típiques de l'esperit és la varietat. És a dir, la varietat. La varietat. És a dir, la diferència entre una organització eclesiàstica espiritual i una que no és espiritual, és en la que no és espiritual hi ha molta unitat, i en la que és espiritual hi ha molta varietat. Entens? Les comunitats, les celebracions litúrgiques, si són tot igual segons un ritual que està manat des de Roma, que no fa el mateix, allà hi ha poder i hi ha matèria. En canvi, si és un lloc en què potser s'han citat sense citar-se, i tal, i cadascú diu la seva, i cadascú fa el que ell i es troba bé fent la seva, allò hi ha esperit. I l'esperit és plural. Plural, però no vol dir que no hi hagi un esperit únic, sinó que l'esperit únic és el que... Això ho explica molt bé l'Epístola als Corintis, Doncs l'esperit únic floreix, és l'esperit de les mil cares. És riquíssim, és qualitatiu, en canvi l'altre és quantitatiu, i la quantificació sempre és homogeneïtza. En canvi la qualificació sempre és varietat, sempre és sorpresa, és en gerundi. Ara, quan passis el curset o qui sigui del curt o la cultura dels esperits, també és molt fotut quan els esperits es dissolen. Exacte. Fotut, I el mal, i l'esperit del mal, i el tema del mal. Terrible. Que ve aquí. El Bertrand Rousseau creu en l'esperit, igual que en la matèria, diu, però quan et mors, l'esperit
disminueix, jo... Sí, molt bé, encara que n'hi hagi. Bueno, sí, és un tema, és un tema. Escolta, i l'esperit d'aquesta reunió, que tal com has dit, i arriba un moment que si això no es cuida, arriba un moment que això es perd. Però jo penso que es transforma, eh? Bueno, es transforma, sí, es transforma. Ah, sí, sí. Mentre hi hagi seimades, no es perdrà. No, és que jo anava a dir, és que el tema que has encetat ara tu, jo ja ho volia dir, encetar una miqueta abans. Quan hi ha, quan tens un signe de que hi ha esperit comú, que no és, no és només la suma de les parts, eh, sinó que apareix l'esperit comú. Quan les coses de la matèria referents en aquell esperit van soles. És a dir, que van i s'autocuiden. És a dir, l'esperit està tan fort, té tanta personalitat, que ell mateix ja cuida de si mateix. Entens? Si has i la gent es troba fent les coses. Si has escrit aquesta reunió, quan haguem acabat els evangelis i tot, i els fets dels apòstols, doncs vindrà un curs de cultura de l'esperit. Llavors la farem tots junts. Perquè no serà, ja serà tothom que té ganes de que això no es perdi. Sí, sí. Són 3:15. Jo ja fa estona que he desconnectat. 3:15. Però no han fet bíblia avui, eh? No ho té. És que han fet una volada molt gran. Sí. Des de la bíblia, des del que era l'antimonial, des de si som posseïts per aquest esperit, han fet unes volades enormes pel món de la física i per molts mons, no? I hi ha persones doncs, que aquests mons són més propers i altres persones doncs, que estem parlant de coses absolutament abstractes. No? Això tu quan deies, quan tot hi havia, dic, les coses connecten en determinades persones però amb altres no. I jo penso que precisament... Sí, notaves que l'Armini hi havia desconnectat. Aquest no, ja fa estona, però aquest esperit comú... En canvi tu no, eh? Abonats... Tens menys esperit col·lectiu que ella, eh? Perquè ella notava la desconnexió i tu no l'has notada. No, sí, evidentment, com a home, inclusiu, i pot ser que tenim menys finura de determinades energies molt subtils. Que de vegades la dona, per tocar més a peu a terra... I, i perquè s'ha separat menys de l'esperit, l'home. O perquè s'ha separat menys, té més aquesta subtilitat, ho hauria d'aprendre. És que de vegades... No m'estranya que jo no m'adoni quan tinc el sentit. De vegades confonem l'esperit col·lectiu... De vegades confonem l'esperit col·lectiu amb el meu desig d'esperit. És a dir, no estem oberts, estem plens, que no és el mateix. Estem molt plens i de vegades no veiem el que passa al nostre voltant. De vegades passa això. No, però de vegades passa que en trobades l'esperit de 4 o 5 persones comunica molt. I aleshores es dona fins i tot la baralla sobre el determinat. Però el conjunt, que espera potser una altra cosa, no entén i es queda expectant. I jo penso que és una cosa molt subtil i que s'ha de tenir present. Però és subtil el descobrir-ho quan els que desconnecten no ho diuen o no avisen. I els altres van també embalats. Però si una de les coses importants per una unió d'esperit és que tots estiguin en tots, no que cadascú projecti el seu esperit, sinó que tots estiguin en tots, és molt diferent. És molt diferent. Hi ha gent que es pensa que ja hi ha un esperit comú perquè ell està molt ple. I es projecta sobre els altres molt. Oi? I no se n'adona que els altres estan... Aquest és un dels perills del discerniment d'esperit. És un perill de la falta del discerniment. De la falta del discerniment d'esperit. Sí, sí. Sí, sí, i tant, i tant. I els grups tancats, comunitaris tancats, també te volen trobar un dia a Madrid. És una condició. Quan vols ser tancada, Catalunya, quan vols ser tancada, llavors... Sí, el pròxim del seminari. Sí, tu. No, però jo crec que potser s'hauria d'esbrinar perquè l'Armini s'ha desconnectat. No, no, jo li he comentat amb ella. Sí. Ah! Ah! Trampa! Jo aquí ja portava plans que jo no noto res i de fer... Moment, la Maria Rosa hi ha molta estona que dorm. Jo dorm. Mira, la tenies al costat i no te n'entrava. No. I aquest d'aquí tenia els ulls tancats. Que d'aquí, mira que anem descobrint. Mira que anem descobrint. Que se sap fent bunyols i a més...
també podria ser, també podria ser que tot venia de nou i l'altre ve de repàs, Pot ser que una cosa ho hem donat interès si vol, i en un altre moment perquè estàs cansat, o perquè la situació no és l'adequada, perquè no sintonitzes. No, si, no sempre volen els torneis a la plaça. A veure, jo també estic bé, el que passa és que hi ha hagut un moment que he tancat, i pensat, no me n'entero de res, per tant, mira, observo la gent i sí, he sentit, no? Però m'ha fet patir la Mariosa que dormia. Jo li he dit també, hi ha gent que no conec, que dic la Mariosa. És patidora, l'Armina, és patidora. És per aquest esperit conjunt. Però jo t'he de dir una cosa, a mi la Rosa no em feia patir perquè la veia fugir. Oh, sempre que m'havia fet patir. I com que ha quedat que la Sona és la mística, doncs. La més espiritual de tot. M'ha de por perquè jo dormo molt, però no la més bona. Mira, una coseta a favor meu, tu. I deu ser també més feliç. Però tu, quan parlaves de que d'alguna manera l'ànima comuna del grup era sentir-nos tots, i has dit, no tots. No tots. Perquè no tots me n'he donat compte. El de l'has adonat. I al cap d'una estona aquesta voz va dir, és que... Però això és el que fa el grup, no? També poder-ho posar a la taula, també poder-ho dir. Això és important, em sembla. Però penseu una altra cosa, que és que parlar d'això no estem acostumats. És estranger. Mm-hmm. És estranger. I no es pot improvisar en una tarda, molt per bonica que sigui, una mancança de 5 segles o de 10 segles. Oi, d'anar abandonant aquest món. És un món que no se'n parla, no se l'ensenya, no es diu res d'aquest món. Només va mig endevinat per alguns que el capten. Que diuen que és la realitat i l'altre són les apariències. A l'Orient fan al revés. A l'Orient, aquest món que els preocupa tant, ells en diuen maia, que vol dir fantasmes. Les apariències. Sí, sí, clar, les apariències. I en canvi, d'aquest món que ella trobava tan estrany, doncs ells és el món que és l'únic que troba que els interessa. L'Orient no és el que troba com estrany, és que les paraules posem. Sí, les paraules posem. Per mi aquest món no és estrany per ningú, no pot ser-ho. Bueno, el problema és trobar les paraules. Sí. El que passa és que no n'hi ha, culturalment n'hi ha poques a Occident, aquestes paraules, i són poc populars. El poble té unes expressions espirituals molt maques, però que no són apreciades a través de l'escola, no són apreciades a través de la televisió, no són apreciades a través de la cultura dominant. I llavors el poble se les amaga, se les empassa, entens? I seria bo de tornar-les a sortir. La Verita, per exemple, és una mica especialista en el que se'n diuen les dites. Les dites són interessantíssimes, les formes de dir les coses. És a dir, que no hi ha cap dita que es pugui entendre el peu de la lletra, s'ha d'entendre tot és el peu de l'esprit. És a dir, no n'hi ha ni una sola dita que s'entengui el peu de la lletra. N'hi ha alguna, per exemple, que no tradueix el castellà al peu de la lletra i fa apretar a córrer. Eh? Imaginar-se, mira, esto has de apretar a correr. I ara ja l'ha fotut. Perquè esto es para alquilar silles. Una cosa tan interessant que és per alquilar silles. Això què vol dir? El lugar i cadires. Mm-hmm. No? No es poden traduir el peu de la lletra. No? Però aquesta forma de parlar està expulsada del llenguatge oficial. No veuràs mai cap papa que en una seva encíclica digui coses així. No veuràs pas mai que doncs el Pujol o el que sé jo, el Maragall o qui sigui, en els seus discursos doncs parli d'aquesta manera. No trobaràs mai que en una escola que aquestes coses es tractin. No? I precisament totes les dites populars són per dir coses que no es poden dir de la manera sèria. No es poden dir d'una manera de volta. Està d'una manera indirecta, d'una manera d'això. I llavors el que està despert els capta. I el que no està despert els perd. Somiar truites. Sí, somiar truites. No vol dir que vol dir que vol dir que està somiant de tortilles. Si no, tot una altra. Però enteneu o no, somiar truites és una dita espiritual. Però no està apreciada. I la gent que les diu no es pensa que diu dites espirituals. Entens? Llavors quan parlem d'esperit parlem d'aquesta manera, que tu t'estàs connectant. No, el que passa que jo crec que el que és potser més espiritual és que quan passen coses d'aquestes les poguessin dir. O sigui, que no quedin dintre del sac de les nostres frustracions, sinó que les puguem posar en una taula. I que tots els d'un grup, per una banda,
les persones que tenen un determinat llenguatge sabien que hi ha persones que no tenen aquest determinat llenguatge, que en siguin conscients. I que les altres també sàpiguen que aquelles persones tenen una altra manera de llenguatge. O sigui, que hi hagi una implicació, però fer grup, fer comunitat, per mi també és una mica això. I adonar-se d'aquestes coses, poder-les parlar. És una cosa que hi ha. Que voleu seguir, seguir un moment més o què voleu fer? Que li vingui, més digui. Passa que és una mica com aquesta part del Barça. Jo no estan en polis menjant a la Barça i diran que ho segueixen i que pot seguir. I segons l'ànim que tenen, doncs no és ni coses i interrompre que estiguin parlant del Barça. I aquí dona també aquesta impressió. No? D'entrada, a mi m'ha donat la impressió que us em volava que marxàvem del tema, o no marxàvem del tema, però us he vist tant que jo m'he fet, no té res fer. Saps què hem fet? Que jo m'ho mirava de lluny. Hem parlat de l'esperit amb un llenguatge especialitzat, que sobretot és manllevat de l'Orient. I llavors se m'ha fet llarg, evidentment se m'ha fet llarg. A mi també m'ha donat aquesta impressió. D'entrada he pensat per no digues res, perquè aquests donen balats, però després a mi se m'ha fet llarg. Tu fixa't, per exemple, que els que estan entusiasmats pel Barça, en el fons no estan entusiasmats pel Barça. Estan entusiasmats perquè allà realitzen una necessitat espiritual de gran comunió entre persones. I el Barça els hi permet. I llavors, la càrrega efectiva que posen sobre el Barça no és pel Barça, és per aquesta necessitat que es veu satisfeta amb aquella cosa. Si no, no serien tan forofos, no sé si n'entens. Si serien més objectius i diríem, bueno, avui el Barça ha fet bé, avui el fet malament, li falla aquest, li falla allò i tal. Però aquella... Ah! Allò és degut a que allà veuen realitzat una cosa que la societat no permet, que és que les persones s'uneixin a fons comunitàriament amb gran esperit col·lectiu. Això el sistema ho prohibeix, només ho permet a través del deport. El nacionalisme el permeten a través del deport. I encara, perquè el COC no el deixen, el Comitè Olímpic Català no el deixa fer. Entens? Perquè encara es troben perillós. Aleshores, tu t'imagines, antigament la gent el diumenge anava a missa i es trobaven tots espiritualment junts a l'Iglésia, cada setmana. Ara no es fa, i la gent va a futbol a trobar el mateix. La necessitat de comunió. I mira, doncs, el sistema és molt llest i ha aconseguit derivar aquesta necessitat de comunió per una via que no afecta el poder. I llavors el sistema posa molts diners en diaris deportius, en transmissions deportives. Tu has vist, per exemple, el to que parlen els locutors de ràdio i de televisió quan hi ha futbol. Hola! A veure si parlem així normalment nosaltres. I s'ha de parlar sempre així en ràdio. I això està tot fomentat, tot cuidat, perquè es derivi cap aquí la necessitat d'exaltació col·lectiva i de unitat col·lectiva, que està reprimidíssima. És a dir, tenim tanta necessitat de col·lectivitat com d'individualitat. Igual. Jo crec que no ens n'hem anat del tema, eh? Jo crec que gens, era el que anava a dir, el que passa és que potser ho he introduït o el Pau és jo. El que passa és que jo em vull excusar en l'aspecte... A veure, no parleu dos, no parleu dos. Digue, un dels dos que parla. Que la meva pregunta, hi ha anat i fa molta estona, que era una pregunta imbècil, a més. Però no anava... Ha donat corda, molta corda, per ser tan imbècil. Sí, i no anava així. Què passa, les coses imbècil? No era una pregunta erudita, i a mi em sembla, jo l'he sentit entre mi, que no era unes ganes de coneixement erudit i de paraules i a més. Jo per mi ho sento com una cosa molt existencial, molt íntim, molt profund, molt preocupant per mi, que o bé és veritat, el que d'alguna manera tots més o menys vam aprendre de petits, que hi havia uns àngels i un dimoni, es podria dir personal, amb tres persones, no una sola, hi ha tres persones amb unes ànimes individuals, eternes, que comencen així a un moment donat, que reintegren. Tota aquesta parnàlia que d'alguna manera vam aprendre i que encara d'alguna manera manté a l'Església Catòlica, sento jo, o bé dintre meu hi ha com una intuïció d'un esperit únic, completot, que seria aquest Déu, que nosaltres en formem part, que el nostre esperit en forma part, que al juntar-ho doncs tenim un esperit que... És com tota una visió completament diferent, que a mi em preocupa. O sigui, vull dir, no és una cosa erudita de discutir amb paraules o termes. Si em permets una cosa, ell ha fet aquesta exposició. Ara que no contesti ningú dels que parlàvem tant abans. Vosaltres tres, què dieu davant d'aquesta cosa que diu ell? Què contesteu?
És a dir, la veieu el seu problema, el veieu o no el seu problema? Jo no m'he enterat de res. Tu no t'has enterat de res? Però si mira, ja tens un problema. I és que ella no s'ha enterat de res. Tu t'has enterat o no? Sí, a mitges, el que passa és que no sé... A veure, torno a explicar al final que has dit, com ho has fet anar això del... L'esperit que tu vas veure, de... Bueno, va ser... Tu intueixes, has dit? És que... Sí, la primera part és que a mi s'almenys a través del catecisme, a través de la religió catòlica, que és el que hem viscut, hem viscut, doncs, un Déu en tres persones, que està fora de nosaltres, d'alguna manera. Hem viscut o tu és la imatge que t'han donat? Oh, és la imatge que m'han donat, que jo de petit ens vaig viure i he viscut durant una còquia d'àngel la meva vida, i que m'ha passat molt trencat, no? I d'uns àngels i uns dimonis i una ànima en nosaltres que és immortal, que és individual, que la teva és diferent de la meva. I aleshores... Va ser una creada per Déu i... Únicament directament, sí, esclar, tots en podria anar parlant de tot. Però tota una divisió d'esperits, i aquí vindria el plural, no? O sigui, és com... Haver après que hi ha molts esperits diferents, bons i dolents i personals i que podem parlar amb ells i amb ells. I cada vegada més vaig intuint, més amb el meu cos quasi que amb el meu pensament, que hi ha un esperit únic, que el teu i el meu formen part de l'únic esperit, i aquí quan nosaltres estem parlant, doncs, constituir una persona que té un esperit però que forma part del total, que potser és el panteisme que deia un moment, no? O sigui, com que nosaltres formem part de tot un esperit únic, universal, que és el tot, que és Déu, o que és l'univers, o que... Sí, el que vas dir, jo el que entenc, que tu demanaves, com si no tinguessis massa clar, si és aquest esperit únic o són aquests esperits que tu t'havien dit. Ara sembla ser que tu intueixes que és únic. Sí. I per això llavors, com que sembla ser que et feia una pregunta, que li aclarissis això, jo ja he volat per aquí. Te recordes que li he dit que jo endevinava que s'inclinava cap al segon, res ho he dit. Però la pregunta és dir ell, confessa el que ell sent. I vosaltres què sentiu davant d'aquest dilema? També penseu com ell o no? O teniu encara la idea que és vàlida tota la tradició catòlica de que hi ha cada persona d'una ànima i... Un únic esperit. I la teva ànima no és una ànima teva, és una emanació d'aquest esperit únic. Imagino que formo part d'un tot, d'una unitat. Jo dono la impressió que és una evolució. Igual que amb l'home que neix i es creu sol, individual, no sé què, repetible i egoista, i se'n dona compte que el destí el porta a ser comunitat, a ser part d'una comunitat. L'esperit sembla que passa el mateix. Jo el plantejament el veig molt encertat i el veig tal com va dir el començament. El que passa és que després per mi us heu anat per a les terres d'Eure, que heu dit això. Més aviat per l'Himalaya que per les terres d'Eure, però bé. Sí. Bé, molt bé, jo ho veig molt bé, però d'alguna manera... I després per la ciència. Sí, o sigui, jo el que he dit abans en Josep era la meva... He anat fent una reflexió i m'ha semblat com si deixéssim aquest tema i parléssim d'un altre, no? I ara veig que no, que nosaltres diuen que... És el tema dels humans. El que passa és que jo, sincerament, hi ha llenguatges que no arribo. No, és que són... Hi ha dues classes de llenguatge... Escolta, hi ha dues classes de llenguatge que s'han entrat aquí que no tinc cap obligació de saber. Una és el llenguatge oriental, perquè és una altra cultura, i una altra és el llenguatge científic, que és una cosa d'especialitat. Sí, el que passa és que si tu estàs aquí amb un grup de gent que estàs compartint doncs el que estem compartint, jo, a mi m'amoïna el fet que llavors aquesta estona jo perdi, m'entens? Perquè llavors jo no puc connectar amb vosaltres. Sí, però és una mica inevitable que hi hagi petites coses d'aquestes, oi? Sí, clar, evidentment. La llàstima és que no puguin, tothom entendre-ho tot, no? Però és impossible. També que segons que parleu que ho entenc jo, eh? Vull dir que no creguis. És curiós que tu dius d'una manera que et perds i ell ha dit que la seva preocupació és precisament perquè potser no és ben bé així, però també et perds. I jo també em perdo, perquè... Esclar, jo sé molt bé on tinc els pulmons i que hi entra els pulmons. I a l'estómac on el tinc i que hi entra els pulmons. Però em diuen que això és un missatge que va a l'esperit. Això és paper i lletres. Vull dir, paper i lletres, vull dir, també podria ser foc per cremar. Sí, sí, sí. No? Llavors, a veure, això és un missatge a l'esperit. Esclar, a mi, la primera pregunta que em faig, a veure, què és això de l'esperit? Ha preguntat ell si era concret o no era concret. Entens? I com que ja veig que es difumina, que n'hi ha de comunitari, que n'hi ha d'individual, que n'hi ha de còsmic, i potser sí, jo ja també més o menys ho veig, i tot això m'ho barrejo, i llavors pregunto aquí, si algú en sap més, què és això de l'esperit? Perquè aquest missatge va a l'esperit, no? O sigui que el que has dit tu, Hermínia,
ho dic jo igual que tu i ho diu ell igual que tu. Això és la visió que jo veig, eh? Que passa que després ens hem anat... Ara, si potser tu ho veus per insoluble i per tant passes, i un altre no ho veu tan insoluble i vol ser més pesat, això ja és més personal de cada un. No? Bueno, de tota manera, jo crec que també s'ha interferit això, que hem fet excursions cap a la ciència, sobretot, perquè aquell senyor ha preguntat, aquest senyor que és un, a mi m'interessa molt, perquè ell ha fet molt profundització oriental, però no s'ha desenganxat gens de l'interès per les coses d'aquí. I llavors li interessa tot el de la ciència que es connecti amb aquest món oriental que ha treballat molt en aquest món de l'esperit. I el món de l'oriental té una cultura de l'esperit, i nosaltres no la tenim. Llavors, la gent d'aquí que necessita o que vol tenir cultura de l'esperit, com que aquí no la té i és molt difícil de crear una de nova, sobretot si hi ha mal ambient, llavors busca anar a un lloc on hi hagi bon ambient i on aquesta cultura hi sigui. I llavors vaig importar-la. Però l'importar-la fa el problema de que de vegades no lliguen els conceptes d'allà i les mentalitats d'allà amb els conceptes d'aquí, les paraules d'aquí i la mentalitat d'aquí. No? I llavors es fa difícil. Això per altra banda hi ha un coneixement també d'això, molt en profunditat, perquè per altra banda a través de l'estrès blanc, això... Per a través de? A través de l'estrès blanc, això, sí. Perquè tot davant d'aquí també hi ha entrat, o sigui, és un altre aspecte molt... Sí. Molt en concret, això. Sí, el que passa és que també l'Estanislau tenia bastant coneixement del món oriental. Sí.